Faura està a la vall de Segó. Pertany al Camp de Morvedre, situada al nord-est de la província de València. Està a 40 metres d'alçada sobre el nivell de la mar. El terme municipal té una extensió de 1,7 km² i una població de 3.177 habitants. El nucli urbà es troba a les faldes de la Rodana. El nostre xicotet pulmó verd, part d'un contrafort de la Serra de l'Espadà, a 190 metres sobre el nivell de la mar, rodejada per una catifa verda de tarongers i un laberint de séquies. Limita amb els termes municipals de Benifairó, Quartell, Quart i Sagunt. Presenta la morfologia característica dels pobles de la zona, la part antiga i els successius eixamples de l'ordenació urbana. La part antiga es troba al voltant de la plaça Major i és el resultat de la fusió de Faura i d'Almoritx, població majoritàriament musulmana. Encara es conserva tota la trama antiga, formada per carrers i carrerons estrets i amb corbes. Les vivendes i els edificis solien ser de planta baixa, amb corral i pallissa, primera planta i l'andana. Faura, el mateix que els altres pobles de la vall de Segó, va ser fundada durant l'època de dominació àrab. Fou el resultat de la progressiva fusió d'una sèrie d'alqueries conegudes com els llogarets de Segó, avui desaparegudes, quedant el nom de les partides al lloc de l'emplaçament, protegides al Pla General, ja que hi queden restes arqueològiques. Si bé durant l'època romana ja existien una mena de quintes de patricis saguntins a la zona. Sense oblidar que pel terme la via Augusta el travessa de nord a sud. Les terres de la vall de Segó foren repartides pel rei Jaume I, després de conquerir-les als musulmans. Els darrers segles de l'edat mitjana i fins al segle XVII el poble estava poblat per moriscs, encara que en alguna alqueria ja hi havia cristians. Quan els moriscs foren expulsats d'Espanya l'any 1609, la vall de Segó es quedà pràcticament despoblada i les terres de conreu abandonades. El rei Felip II, l'any 1647, va convertir Faura en comtat. Durant la Guerra de Successió, habitants de la vall de Segó lluitaren als exèrcits de dos bàndols contendents, l'arxiduc Carles d'Àustria i Felip d'Anjou de França. Durant la Guerra de la Independència, lluitaren a l'exèrcit del movedrí Josep Romeu contra l'invasor francès. De 1885 a 1902 va estar fusionada amb Benifairó de les Valls, formant la Vila de la Unió. Al segle XX i gràcies a circumstàncies econòmiques, el poble no parà de créixer. Als anys 60 hi hagué una forta immigració. Els darrers anys, Faura ha tingut un fort creixement urbanístic, el qual s'ha reflectit a un augment de població. L'economia de Faura del darrer segle gira al voltant del conreu de la taronja, ocupant la major part de la població activa en el cultiu, recol·lecció i manipulació de les taronges.
Les indústries que hi ha són artesanals en la gran majoria: forn, fuster, ferrers. El negoci que tinc és una carpintería metàl·lica, que la tenim pues, ja des del meu bisabuelo, ja la teníem. I en aquell entonces pues, se ferraven les saques, que és el que se feia, se tentaven corbelles, es feien lligons i tota ferramenta que teníem per l'horta. Després passava a mon abuelo, mon pare, i ja una vegada tenim nosaltres, encara que toquem el que és el negoci tradicional, el que és la forja antiga i tot, però ja fem altres materials més moderns, com el inoxidable, l'alumini i tota classe de pues, tot el que se fa ara, i motoritzar, portes correderes, portes elevables, el vidre també toquem, més o menys el que és l'actualitat d'avui dia. També hi ha prou gent que durant la primavera i l'estiu planta i recolecta verdures i hortalisses a la zona de les Marxals, després d'uns anys on només es conreava l'arròs. Les terres de la vall de Segó són fertilitzades per les aigües de la Font de Quart, a través d'un entramat de séquies dissenyat per romans i millorat i optimitzat pel sistema andalusí, i que va sofrir transformacions posteriors. L'augment de la superfície inicial de regadiu ha generat l'explotació de nous pous d'aigua. En l'actualitat es produeix un canvi d'activitats, sobretot en els joves, que treballen a la indústria, ceràmica a Castelló i altres per la rodalia, i en el sector servicis. Com la majoria de gent d'ací d'estos pobles, ens dediquem al sector de l'agricultura, o també n'hi ha molta gent que ha optat per tindre-se encanar-se'n fora i anar a almacenys relacionats amb ceràmica. El meu cas, per exemple, és que jo treballo en un almacén de taronja d'ací, de frutas Plasencia. Jo treballo com a administrativa. I també ara la majoria de gent jove, com tampoc li agrada perquè és una feina que no estan massa contents, perquè són moltes hores en hivern i en estiu n'hi ha molt poca feina, doncs han optat per anar-se'n al taulellet.